De manera molt breu, m'agradaria explicar-vos una miqueta els plans de Coeli. Una miqueta responent al que al principi dèiem, que hi havia com tres grans tasques que fem, que seria documentar, gestionar i difondre. Nosaltres hem basat els plans una miqueta en aquesta idea de pots utilitzar Coeli en el pla Cirrus, que seria el pla de difusió, per utilitzar aquestes potents funcionalitats que són d'interoperabilitat. Al final, d'integració de dades. Utilitzes Coeli perquè té un model de dades que permet, recollint les dades, fer-lo en un format, en un model que sigui reutilitzable en qualsevol altre entorn. I això va molt bé per integrar dades, com hem vist en els últims casos molt interessants i molt complexes d'integrar dades d'índole molt diferent. També després tindríem una versió més complexa, que seria Cumulus. Cumulus és un model pensat per la documentació avançada, amb totes les funcionalitats de documentació avançada. Thesaurus, totes les entitats que hem parlat abans, col·leccions, biblioteca, totes les entitats exteses, és a dir, amb uns formularis molt avançats, completament adaptat al que recomana Spectrum perquè puguis documentar totes les tipologies patrimonials i totes les entitats de manera avançada amb tot això, amb tot el que comporta. Després tindríem, diguéssim, si comencem pel petit i acabem pel gran, tindríem Cumulonimbus, que seria el que té tot. Cirrus, difusió, Cumulus, agafa la difusió de Cirrus i inclou totes les funcionalitats de documentació avançada, i al final tenim Cumulus, que és el gran, el pare de tots, que bàsicament afegeix en aquest lot totes les tasques de gestió, l'històric de totes les tasques, etc. Continua sent una eina de documentació avançada, però amb tots els avantatges de poder tenir el dashboard d'estadístiques, de tasques, com dèiem abans, préstecs, moviments, transports, qualsevol tasca que al final el museu, institució, etc., estigui gestionant. D'alguna manera intentem recollir aquestes coses en una graella per fer una idea, per situar-nos de què fa cada cosa, una mica en estructurar què fa cada cosa, i al final establim uns preus que van com les talles de les camisetes. Doncs tenim un XS, tenim un S, tenim un M, en funció del que cada institució requereixi. Considerem que la institució, el cost ha d'anar d'acord amb el que faci servir. No creiem en el cost per llicència, perquè una eina pot tenir moltes funcionalitats i que no les estiguis utilitzant totes. Llavors nosaltres considerem que l'eina ha de respondre a la necessitat actual del museu. Pot ser que no necessitis totes les funcionalitats, pot ser inclús que necessitis funcionalitats adaptades, o pot ser inclús que estiguis gestionant, que necessitis totes les funcionalitats amb una col·lecció molt reduïda, o al contrari. Llavors intentem adaptar-nos a totes aquestes casuístiques que són molt habituals en les institucions patrimonials, i considerem que la llicència va a l'ús de la col·lecció, un càlcul que fem en base a quants ítems tens, quin volum tens, si són vídeos, imatges o no estàs gestionant imatge. Al final això també és un volum, un pes de preservació de base de dades, de còpies de seguretat, etc., extra, i sobretot al final quanta gent està consultant la teva col·lecció al dia. Tot això fa que aquest ús de col·lecció s'encaixi amb aquests preus. I al final, el que sí que a nosaltres ens agradaria és que totes les institucions puguin disposar d'una eina així, i, com diu el Pep, la nostra idea és, fins ara oferíem una demo de producte a qualsevol, completament gratuït, i el que hem pensat és que per què no fer una versió freemium, que al final és una demo gratuïta, però pel temps que tu necessitis, perquè testegis el temps que necessitis i al final que vegis com funciona l'eina. I és una versió de Cirrus, que seria la part que té una difusió i un model de dades més petit, però que tothom pugui utilitzar-lo, ja ni que sigui només per la difusió d'un lot de peces petit, que ja el puguis difondre d'una manera pseudogratuïta, en aquest cas, perquè al final, si necessites més funcionalitats i tal, llavors ja parlaríem d'un pla més avançat. I bé, aquesta seria la idea que nosaltres proposem, i no sé, Pep, si ja vols introduir la
la fase de preguntes. Sí, bàsicament és això. Ara crec que tenim un micro que corre per la sala. Si algú té alguna pregunta, consulta a fer amb algun dels ponents que han estat explicant coses avui, estem oberts a aquest torn de debat. No sé si hi ha alguna paraula, alguna demanda, alguna informació. No? Sí. Hola, no sé si funciona la meva veu, tampoc és gaire. Les bases de dades s'emmagatzemen en un núvol, no? Pel que he entès. La pregunta seria, el museu tindria accés a aquesta informació? Se la podria descarregar? Sempre estaria al núvol? En quina mida tindria possessió d'aquesta informació? Sí, com dèiem, el cas de Coeli està plantejat com una solució al núvol. Per tant, és un servei, en el fons l'usuari el veu com una pàgina web on entra, hi ha com dues parts. Una part pública, que és el que el museu ofereix de cara als seus usuaris, i una part privada que necessites autentificar-te amb usuari i contrasenya per poder entrar en un entorn de gestió. Tots els entorns, ja sigui des del Cirrus, que és el més petit, fins al més gran, tenen aquests dos entorns. És a dir, un àmbit públic, que és aquella informació que tu ofereixes, i l'àmbit privada. Tot el que tu gestiones està en aquest espai al núvol. És a dir, Coeli té una infraestructura al núvol amb totes les polítiques de preservació, seguretat, etc. En aquest context dintre de l'àmbit territorial de la Comunitat Econòmica Europea per temes legals, però sempre des d'aquest entorn de back office de treball tu pots gestionar les teves dades i te les pots exportar. Des d'una manera molt fàcil tu en qualsevol moment pots dir vull agafar totes les dades que hi ha a Coeli de les meves col·leccions. Això genera un procés asíncron, no te les fan al mateix moment, genera una cua de treball, va fent i quan està t'avisa i et pots descarregar totes les teves dades en qualsevol moment. Per tant, a demanda de l'usuari o és un servei a part? No, a demanda de l'usuari. O sigui, l'usuari i l'administrador del museu en qualsevol moment pot agafar les teves dades. Per això està plantejat com un servei de subscripció, és a dir, tu en qualsevol moment pots dir jo m'he agafat les meves dades, m'ho porto a un altre lloc i dic demà deixo la subscripció, ja no vull treballar més amb vosaltres. No necessita la nostra interacció en cap moment per agafar les seves dades. Creiem que les institucions ho han d'utilitzar si els és útil, que en qualsevol moment puguin marxar i utilitzar altres eines si li són millors. Les dades són de la institució, nosaltres l'única cosa que fem és preservar-les al núvol, però que en qualsevol moment la institució les pugui agafar i utilitzar-les en un altre lloc, ja sigui amb les eines que han explicat abans, interoperables, o des d'un entorn de treball que diu m'ho exporto i en aquest moment me'n vaig a una altra tecnologia. Però sí que el que nosaltres plantegem és que mentre la institució estigui treballant amb Coeli, les seves dades, tant metadades com objectes digitals, tota la informació està garantit i preservat. Gràcies. No hi ha més consulta? Doncs ho deixaríem aquí. Agrair-vos a tots l'assistència. Esperem que les ponències d'avui en cadascuna de les vostres institucions us hagin servit, us ajudin a tirar endavant altres tipus de projectes i si creieu que en algun cas podem ser companys de viatge, estem a la vostra disposició. Moltes gràcies.